raza negra, pelo negro, como el de aquella morena, que con achiare y celo dejó sin sangre mi vena. En tus alas y temblores de mosita sin fortuna, que lloran penas de amores, que lloran penas de amores bajo la luz de la luna. Ay, ay, bajo la luz de la luna. El repertori que duim ara quasi sempre és el mateix, perquè no han canviat molt, i tocam més o menys la música dels 60, que és més música de ball que no música de show ni d'un concert, i han anat fent així barbacoes, invitacions, compromisos que hem anat, encara anem com és avui mateix. Un colomaret de Sant Carlos, o un colomà o un colomaret, així com vulguin. He estat molt bon aficionat, amb els meus amics, sempre hem procurat fer música a la nostra manera. Bé, i vaig començar molt jove, vaig preparar una orquesteta a Sant Carlos que es deia el Conjunto IFI, érem 6 músics, bueno, i tocàrem a les Dàlies 12 anys. Després ens vam desfer per males pates, va morir el que feia director i ens quedàvem desfets, i després vam estar 2 o 3 anys, o no me'n record quants, però 2 o 3 segurs sense tocar. Després vam tornar a preparar-ho, va venir el viatge, l'agència Viatges a Eivissa a fer una barbacoa allà a les Dàlies, i vam tornar a començar el Penedès i jo a fer barbacoa d'aquesta i ens dèiem els dues a Sant Carlos. I vam tocar 5 o 6 anys allí. Bueno, i després, quan ja els viatges a Eivissa van acabar de venir, vam veure que allò dels turistes i fer barbacoes i ambientals i tot això ens anava bé, i va ser quan vam preparar Los Tres de la Isla. Buscàvem un guitarrista i ja érem els 3, buscàvem aquest nom que ens va aparèixer que queia bé, i hem continuat no sé fins quan, deu fer que vàrem fa una dotzena d'anys que vàrem acabar i fins ara no hem tocat més. Carlos, a Juanito, per els amics, per la família, i bueno, quan los Tres de la Isla, que van fundar los Tres de la Isla, es van separar, em van dir en Toni i en Pep i en Toni, que si volia ajudar-los, aportant el que sé, el poc que sé.
Entonces, pues, jo encantat d'ajudar-los i vàrem estar fent barbacoes un parell d'anys, hasta que llavors pues, bueno, ja pues, ho vàrem deixar. I ara només fem, pues, com han dit ells, algun cas així, alguna verbena, així per als amics, per la família, per el club de la tercera edat de Sant Carles. Siendo alemán, se retrató en el dinero. La isla siendo alemana, se retrató en el dinero. Guadalajara, Luñano, México es una laguna. Guadalajara, Luñano, México es una laguna. Donde se baña la fea, donde se baña la fea, donde se baña la fea, porque papá no hay ninguna. Donde se baña la fea, baña la fea, donde se baña la fea, porque papá no hay ninguna. Me cansé de robarle, me cansé de decirle que yo sin ella de pena muero, no podía despreciarme. Era el último brindis del dueño por una reina. Los mariachis callaron, en mi mano sin fuerza cayó mi copa sin darme cuenta. Quise el día del olvido a vestido Jalisco, pero aquellos mariachis y aquel tequila me hicieron llorar. Ella quiso quedarse cuando vio mi tristeza, pero ya estaba escrito que aquel